sent, se sent bé? Bé, aquest llibre és el recull de 40 oficis o formes de treballar de la gent del Pinell els darrers 100 anys. Això seria de... Ui, què ha passat ara? De fet, aquest estudi, aquests articles, no són inèdits perquè s'han anat publicant al llarg dels últims 30 anys a la revista local Fatura. Per tant, això és un recull. Durant pràcticament tota la història, fins als anys 70 del segle passat, l'ofici majoritari del poble era el de pagès, era anar de fora. Tots els matins es veien com els homes amb l'animal o el carro es dirigien cap als camps a treballar camps, alguns productius i plans i d'altres estretes faixes de 2 metres o 3 metres que només es podien treballar amb els animals. Lògicament, totes aquestes terres avui dia han estat abandonades. No només aquestes, sinó fins i tot les terres més planes, més productives i més bones. Avui dia l'agricultura, tot i que està mecanitzada, s'hi dediquen uns 7 o 8 joves del poble. La resta seria un treball complementari exercit sobretot per jubilats. Veiem com les produccions típiques del poble, les olives, els raïms, les ametlles, existeixen encara, però cada vegada es va reduir la superfície productiva. Veiem aquí com aquesta imatge, per exemple, ja no existeix. Avui dia les ametlles es fan amb aquestes màquines, amb els paraigües que ja les pelen i ja te les carreguen al tractor, les ametlles pelades. Abans les portaven amb sacs a les entrades de les cases i les dones, com veiem aquí, pelaven ametlles, que després havien d'assecar. De totes maneres, l'agricultura no ha estat mai suficient per a la immensa majoria de la gent del poble per viure d'una manera normal. Això vol dir que els joves, ja als anys 20 i 30 del segle passat, passaven una temporada a l'any anant a treballar a Mataró a arrencar patates o als horts. Les noies joves anaven a l'avellana, al Baix Camp, a plegar avellanes. I sobretot les dones grans, com veiem aquí, llataven i amb la llata aquesta cosien cabassos i sàries, que era sempre un complement per a l'economia familiar. Aquesta forma de treball ha desaparegut perquè avui dia els cabassos són de plàstic, les sàries no se'n fan perquè ja no hi ha animals per anar al camp i al poble ha quedat una senyora que continua treballant en plan ja d'artesà, d'anar a fires i presentar-ho ja com un objecte, diríem, per regal. Això és un curset que es va fer perquè unes quantes dones del poble poguessin aprendre a llatar o a cosir cabassos. Les feines de les dones, avui dia el treball és còmode perquè hi ha les cuines, les rentadores, però durant molts anys el safareig era un lloc habitual de trobada de les dones per anar a rentar la roba. O també amb aquesta mena de taula i el coci es podia llevar a casa. I el treball aquest, el de les mines, ha estat molt important al Pinell des de mitjans del segle XIX. Es va començar a explotar la terra refractària que es trobava a les faldes de la Serra de Pàndols i Cavalls. Llavors era un treball molt dur, exercit per gent jove, que treballaven moltíssim perquè normalment en 3 dies a la setmana feien la pesada de terra que corresponia als 5 o 6 dies de treball. De manera que treballaven 3 dies a la mina i els altres dies anaven al jornal o al camp allà on fos. Fixeu-vos que es tractava del subsol, diríem, feien un clot, hi havia unes galeries, pujaven la terra en cabassos i a dalt les dones estaven assegudes a terra amb un soquet de fusta entre les cames i amb l'aixadella separaven la terra blanca de la vermella. I aquesta terra, diríem, és la que s'exportava i es venia per els forns de fundició o per fer d'altres coses. El curiós és que
tots els empresaris que explotaven la terra eren de fora, eren de Barcelona o de Tortosa. Els propietaris del terreny arrendaven el terreny, cobraven un sou, però al poble el que donaven era feina a molta gent jove. Veiem aquí també aquestes dones fent la feina aquesta que m'ha explicat. Sempre normalment treballaven per colles, que estava formada per 3 dones que triaven la terra, i el cavador, que és el que porta el pic aquest, el muscle, i el carrejador, que era el que pujava en cabassos la terra de baix del clot cap dalt. Cap als anys ja a finals dels anys 50 i 60, quan es va començar a desenvolupar el turisme, molta gent jove del poble anaven als hotels, es deia anar a l'hotel, com anar a la mina. Anaven als hotels a treballar 5 o 6 mesos a l'any, sobretot a Lloret i a Capçassal, a Girona. Aquesta és una imatge de Capçassal. Aquests treballs, ja diríem, minoritaris que feia la gent, com venedors ambulants, i durant uns anys importants va haver-hi 3 tallers de confecció. En aquest que veiem aquí seria confecció de vestits de núvia, que ja a començaments del segle XXI han tancat. Actualment al poble només queden 3 tallers com aquest de bobinatge de motors. És d'alguna manera, podríem dir, el treball que dona gent, la feina que poden exercir gent jove. Perruqueres, n'hi ha 3 al poble. Aquest seria la venta de Leandro, de Feliu, i veiem el carro amb els que es feien el transport des de Pinell cap a Tortosa o cap a Gandesa. I quan apareixen els camions, aquest camió en aquest cas transporta la terra de la mina de Cucurni cap a l'estació de Tortosa o l'estació de Mora. Aquests que veiem aquí serien els que anaven als pins. En els pins es tractava de fer clots per la repoblació forestal que es va fer a les serres de Pàndols i Cavalls als anys 60. També una altra feina que als anys 40, sobretot de 50, va fer molta gent era el que es deia anar a la metralla o anar al ferro. Es tractava d'anar per les serres amb la vista fixa a terra, recollint, buscant trossets de metralla, bales, projectils, bombes de la batalla de l'Ebre, que les serres estaven farcides. O sigui, la gent jove era molt dur perquè primer havien de caminar potser 2 hores fins a arribar al lloc, a les serres, i després estar tot el dia caminant amb el cabàs a la mà, recollint trossets de metralla. Però es podien fer, segons la sort que tenien, 50-60 pessetes al dia, cosa que amb els altres treballs ordinaris no guanyaven tants diners. Aquests són feines, diríem, ocasionals que feia algun veí, seria el matalasser, el cadirer, i d'altres treballs que han continuat, en aquest cas, han passat de pares a fills, que seria el fuster. Alguns dels treballs, en aquest cas, que continuen al poble. O el ferrer, però darrerament aquest ferrer ha deixat de fer l'ofici de ferrer i s'ha convertit en jove agricultor que embotella oli d'oliva. Els ferrers, el canyisser és una altra feina també exercida ocasionalment, i els paletes. Aquest és un curset del PPO sobre formació de paletes. El pintor, també encara hi ha al poble 1 o 2 pintors, i el sabater, que en aquest cas ha complementat la feina de sabater amb treballador del cuiro, que ja fa sandàlies i bolsos i tota una sèrie d'objectes fets amb cuiro. El forner, al poble encara hi ha 2 forns de llenya, com veiem aquí, i el pastor només queda un pastor, una de les altres feines difícils que van desaparèixer, perquè el problema és que la gent jove no vol el compromís de fer aquest tipus de feines tan obligades. I veiem que, de fet, algunes el terrissaire s'ha reconvertit en artesà que fa ja objectes decoratius o l'escultor que talla figures de fusta.
Aquesta era una de les fàbriques que hi havia al poble de material refractari, hi havia dos, i amb la crisi econòmica que es va iniciar el 2008 doncs han tancat. O sigui que al poble han tancat 2 indústries de material de construcció, 3 tallers de confecció i a nivell industrial només queden ara 3 tallers de bobinatge de motor que donen feina a unes 75 persones. Però en aquest moment sembla que el que falta és mà d'obra. O sigui, aquests tallers de bobinatge agafarien més treballadors, cosa que no hi ha gent per contractar. La bellaire també és una feina que alguns, sobretot jubilats, continuen fent. I les granges de pollastres, que als anys 60, 70 se'n van arribar a construir 28, de les 28 actualment en queden 4. O sigui, també són d'aquelles feines que quan es jubila el propietari o l'empresari, els fills normalment no agafen el relleu de la feina. I ja estan els bars, les botigues del poble, l'estanc. I el problema és que avui l'economia del poble es basa en l'agricultura com a activitat complementària, en els 3 tallers de bobinatge de motors, que donen ocupació a unes 75 persones, i en els treballadors que cada dia es traslladen a les indústries de Móra, Ascó, Gandesa o Tortosa. És una població envellida, on són molt importants les pensions dels jubilats, 264 pensionistes l'any 2013, que superaven en 40 persones el total de la població ocupada, 224 persones. O sigui que aquests són els veïns del Pinell, protagonistes del dia a dia del poble i a la vegada espectadors impotents d'un futur incert, perquè si es redueixen les ofertes de treball i disminueix la població, quines perspectives ens presenta el futur pel Pinell i per tots els pobles. Gràcies.